Doncs... ja... Bé, doncs començo. Començo a parlar sobre el tema de l'amor, de les relacions, de tot aquest món, d'acord? Com començo ara? Mira, l'any passat, jo l'any passat, a l'estiu passat, doncs estava amb el mòbil. Me'n recordo, estava davant del mòbil, i me'n recordo que jo vaig començar a parlar amb una noia. Vaig ser jo. Vaig veure una noia per l'Instagram, les xarxes socials, i vaig dir, mira, l'agrego, pam, seguir, no? Sí. I la vaig començar a seguir. Bueno, i me'n recordo que li vaig començar a seguir i tal, i li vaig dir, hola, com estàs? Hola, com estàs, no? Ja està. Ella també em va començar a parlar, hola, com estàs, d'on ets? Després de l'hola, com estàs, me'n recordo que vam començar a parlar, d'on ets, pim-pam, bueno, jo què sé, lo típic, no? Hola, com estàs, d'on ets, què t'agrada fer, no sé quantos, xerrar una mica de tot, no? Vam començar a parlar una mica de tot. Que si això, que si l'altre, aficions, pim-pam, bueno, tot aquest tema, no? I, bueno, i me'n recordo que, bé, que vam començar a parlar, a conèixer-nos una mica, i jo, va passar una setmana, més o menys, una setmana, o menys una setmana, posem, sí. Va passar una setmaneta i jo li vaig dir, doncs la voldria conèixer en persona, no? Perquè és interessant, no? És una noia interessant, simpàtica, molt agradable, i a mi està bé, no? S'ha de conèixer gent, no? S'ha de provar, no? Doncs això. Està fresquet avui, una mica de... Aquesta és la segona part.